Tot un món en 90 minuts. El futbol és així. Milions de persones compartint no sols un esport, sinó una forma de vida. Així ha quedat el Movim, tot un món. És el planeta del futbol, un ambiciós projecte que ha presentat la Diputació de València en forma de projecte expositiu global en tres exposicions. El futbol també és així, les catedrals del futbol i 90 minuts, futbol i identitats. I com parlar de museus és parlar de cultura, però també de passió, aquestes tres exposicions no parlen només d'esport. Parlen de com viu el ser humà la passió per l'esport rei en totes les seues expressions, fins a convertir-se en un codi universal, un sol llenguatge, una forma d'entendre la vida. Arrancan tres tiempos de un emocionante partido al que invitamos a todos los ciudadanos a participar y a conocer los aspectos quizá más insólitos de este deporte rey. En el futbol també és així. S'exhibeixen peces en què el futbol ha servit de referència als dissenyadors per a trobar la solució a un projecte. El resultat final pot haver tingut o no una relació directa en la pràctica d'aquest esport, però la seva influència ha sigut determinant. El enfoque de la exposición es cómo el diseño ha utilizado el fútbol como proceso de inspiración o proceso creativo. Ya no tanto porque el fútbol y el diseño han transitado caminos paralelos, se hacen campañas de publicidad, balones cada mundial o Eurocopa, mascotas para cada mundial, logotipos, y esto es más como el diseño se utiliza para el mundo del fútbol. La segona mostra, les catedrals del futbol, relacionada amb l'anterior, està dedicada al disseny dels espais rituals del futbol, a l'arquitectura dels seus estadis i les construccions que acaben per associar-se a la pròpia imatge d'una ciutat. Para la mayoría de los seguidores del fútbol, los 18 estadios que están aquí reflejados significan nombres totémicos del fútbol. Las catedrales en el Renacimiento eran los sitios de reunión. Los estadios de fútbol en la actualidad es el sitio en donde se reúnen prácticamente el mayor número de gente. I la tercera i última proposta expositiva, 90 minuts, futbol i identitats, reflecteix la complexitat antropològica de l'entorn integral del futbol. Es una exposición que parte de la base de que en el fútbol lo que menos importa es lo que ocurre en el campo. Lo que nos interesa no es lo que se disputa en la pelota, sino lo que se disputa en las gradas y en las calles. Es decir, partimos de la base de que el fútbol tiene un gran impacto social porque es capaz de vehicular identidades y que en realidad cuando corre el balón lo que están corriendo son este tipo de identidades y no tanto, en fin, la jugada, los lances del juego en sí mismo. En esta mostra es pretén explicitar els mecanismes que ajuden a fabricar una identitat col·lectiva dels que senten els colors. El món del futbol estarà en el Movim fins al pròxim 26 d'agost. I és espai on els polsos quotidians tenen un bon fòrum de reflexió. Per espai d'unes setmanes, presenta el misteri del codi universal per excel·lència, el futbol.